Hola, xiques i xics, com esteu? Avui ja hem dit la data en castellà 2 vegades, però vos la sabeu en valencià? Segur que sí, penseu un poquet. Avui és dijous, dia 14 de maig, i anem a fer un poquet de valencià. Solament anem a fer una pàgina, però hem d'estar superatents perquè anem a aprendre moltes paraules. Avui, la pàgina de valencià tracta sobre paraules que signifiquen el mateix. Per exemple, escola i col·legi signifiquen lo mateix. Escuela y colegio significan lo mismo. Doncs bé, avui tracta sobre això la pàgina. Resulta que aquest tipus de paraules tenen un nom. Jo crec que aquest nom ja vos l'he dit quan estàvem en el col·le alguna vegada. Però l'anem a recordar. No podem jugar al nostre joc perquè vosaltres esteu en casa i jo estic en la meua. Però anem a intentar, bé, a veure si endevineu algunes lletres. Mireu, la primera i la última lletra d'esta paraula també és la primera lletra del nom de 4 xiquets de la classe. Un xiquet i 3 xiquetes, el seu nom comença per esta lletra. També és la primera lletra d'un animal que s'arrossega per terra i que fa Ho heu endevinat? Bé, la primera i la última lletra d'esta paraula és la S. La S de Sofi, de Sofia, de Santa i de Sebas. Anem a continuar. A veure si endevineu la resta de lletres. La segona lletra d'esta paraula també la té un xiquet al principi del seu nom, un xiquet de la nostra classe. És un xiquet que està per el final de la llista. El seu nom té 4 lletres. I la primera, que és la que va sí, és una vocal. Una vocal amb un puntet damunt. Aquí ja sabeu quina lletra és. Clar, és la I de Ivan. Resulta que la I està 2 vegades. Anem a seguir. Mireu, esta vos la vaig a dir jo. Esta lletra d'ací és una N, que també estarà repetida. Vos va sonant la paraula? Ja sé que les lletres estan així més regulars, però ja sabeu que amb l'ordinador és un poc difícil d'escriure. Bé, solament ens queda descobrir 2 lletres. Esta lletra d'ací també és una vocal, però no tenim en classe ningú xiquet que el seu nom comence per eixa vocal. Potser la tenen per el nom per enmig, però ningú comença. És una lletra redoneta i és la lletra O. I la lletra que ens falta la tenen el nom d'algunes xiquetes de la classe. Una xiqueta amb ulleres, les 2 xiquetes que comença el seu nom per esta lletra són rúbies i són Maya i Marina. La lletra que ens falta ací és la M. Molt bé. Avui anem a estudiar els sinònims. Ho heu endevinat? Doncs mireu, ara anem a posar la pàgina 181 del llibre. Una centena, 8 desenes i una unitat. Ho teniu? En primer lloc, hem de relacionar. Ací tenim unes quantes paraules. Ací uns quants dibuixos
i així unes quantes paraules una altra vegada. Hem d'unir les paraules d'ací amb els dibuixos del mig i els dibuixos del mig amb les paraules d'ací, perquè ací, en esta columna i en esta columna, hi haurà paraules que signifiquen el mateix. Mireu, jo ja n'he trobat una, que vos l'he dit abans. Escola. Li he de fer una fletxa fins on està l'escola i després buscar ací una paraula que signifique el mateix que escola. Ho teniu? Quan acabeu aquesta activitat, aneu a fer la número 2. En l'activitat número 2 hi ha paraules que estan escrites de color rosa. I així tenim també 4 paraules. Doncs hem de substituir, canviar, esta paraula que està així en rosa per una de les que està dins del requadre. Dins del requadre tenim pacífic, que vol dir que no li agrada res barallar-se, no li agrada la guerra, li agrada molt la pau. També tenim agradable, deliciós i cansat. I en les oracions tenim de color rosa, simpàtica, exquisit, tranquil i fatigat. I hem de canviar les paraules en rosa per alguna paraula d'ací dalt que signifique algo paregut. I després escrivim la nova frase en la pauta de baix. Com sempre, començant en mayúscula i acabant en punt. Espero que heu entès un poquet els sinònims. Si no, no passa res, a poc. I demà seguirem practicant. I si encara no ha quedat clar, a l'altra setmana seguirem practicant. No passa res, les coses s'aprenen a poc. Ara poseu-se a treballar, que ho esteu fent molt bé. Estic molt contenta, jo i tots els profes del col·le. Una besadeta.